Una de Miguel Bosé. Miquel Bosa. Boses. Cafè. Bien, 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 bien. He tingut un pensament malasso el que pensi sa gent. Veig banderes de colors diferents, però en realitat lo que importa és sa ment. Sols sa gent estirada, sa que té sa vida regalada. No te farien un favor ni a canvi d'una penada. Els que manen volen un món recte, però això a sa gent no li fa efecte. Ningú respecta, pretenen un món perfecte i només hi ha corrupció. Revolució! Revolució! És hora d'actuar, però abans s'ha de pensar. Si ets massa radical, massa gent pot prendre mal. No siguis pardal i crea un món ideal sense fer-se animal. No siguis pardal i crea un món ideal sense fer-se animal. No siguis pardal i crea un món ideal sense fer-se animal. Pardal i crea un món animal sense cap ideal. No siguis pardal i crea un món animal sense cap ideal. Cafè.